Bé, és el berenar de les vesprades d'estiu, però a la Fira de Xàtiva, des de fa 23 anys, l'orxata i els fartons també signifiquen una competició inassumible per a molts estómacs. Valentín Ferrer va revalidar anit el títol de guanyador. En poc més de mitja hora va engolir, atenció, 76 fartons. Xàtiva para taula per a berenar, però no una qualsevol. Prop de 4.000 fartons i 200 litres d'orxata. Els gestos dels 132 comensals d'enguany són encara plaents en esta primera fase. El repte és menjar 12 fartons en 12 minuts. La primera tanda se'n va molta gent, perquè n'hi ha qui ve, que fa l'orxata i tal i se'n va, i després n'hi ha qui aguanta més, n'hi ha que arriben a 30, 40, ja no poden més, i al final en queden 8 o 10 o 12, que són els que... El guanyador dels últims anys torna a plantar cara des de Cartagena, és Valentín Ferrer. En la segona ronda cal afegir 6 fartons més en 10 minuts, ja en van 18. Pedro, que està en el pòdium de l'any passat, ens conta el secret. Hacer ejercicio, mucho ejercicio. 3 o 4 horas al día y con eso tienes mucha hambre. La final gastronòmica només dura 15 minuts i va a pes. Guanya el més fartó i el que més fartons engolisca. Valentín, tot un expert en farteres virals al món, revalida títol a Xàtiva. 76 fartons en 37 minuts. Salsa de taula amb una lleugera fatiga de sabor. Muy bien, no me siento pesado a pesar de esto, pero con muchas ganas de comer otra cosa que no sea dulce. De fet, encara tenia ganes de sopar. Estábamos barajando sushi. Metabolisme a favor crucial en una vesprada tan dolça. Bé, tot un expert, Valentín. I bé, torna a